Molt bones i benvinguts a aquesta nova anàlisi. Avui farem un viatge en el temps cap a un dels documents més fascinants dels inicis d'Internet. Parlem d'una època molt abans de les xarxes socials, quan els grans debats culturals i la informació es movien a través de fòrums i infinites cadenes de correus electrònics. D'acord? Doncs som-hi. El que farem avui és desgranar l'anatomia d'un fenomen viral molt i molt específic, una carta oberta que va agafar textos religiosos antics per encendre una conversa cultural absolutament massiva. Us asseguro que és un cas d'estudi magistral sobre com construir un argument retòric invencible. M'agradaria vendre la meva dona perquè va parlar en veu alta a l'església diumenge passat. És legal segons la llei sagrada? A veure, si llegim això així, fora de context, és una pregunta absolutament desconcertant, oi? És extrema i, sincerament, incomprensible avui en dia. Però, atenció, perquè darrere d'aquesta autèntica bogeria s'hi amaga una de les estratègies argumentatives més enginyoses que van córrer per l'internet d'aquella època. Per entendre per què a algú se li acudiria escriure això, hem d'anar al fons de la qüestió i veure què intentava demostrar exactament el seu autor. Secció 1. Un correu electrònic viral. Doncs resulta que aquesta pregunta tan xocant forma part d'un famós text viral. Era un autèntic còpia i enganxa que va inundar les safates d'entrada a principis de la dècada dels 2000. Penseu que, abans dels fils de Twitter o dels vídeos curts, les idees viatjaven en aquests blocs de text que es reenviaven literalment desenes de milers de vegades. El secret del seu èxit? El format. El text simulava ser una correspondència formal. Aquesta versió en concret s'adreçava a un tal Dr. Wilson i era la resposta directa a la seva postura superferma contra l'homosexualitat. La gràcia de la carta és que el doctor havia fet servir estrictament un únic verset bíblic, el Levític 18:22, com a base inamovible per argumentar-ho. I el to de la carta, en comptes de posar-se a debatre sobre l'homosexualitat, diu: «D'acord, accepto la teva premissa. Llegirem el text antic de manera 100% literal. I amics, aquí és on comença la màgia». Secció 2. L'art de la ironia. El que fa que aquest document sigui tan potent és la seva eina principal, la ironia. És a dir, l'autor fingeix seguir al peu de la lletra regles completament absurdes o antiquades. No llança un atac directe o enfadat, construeix una sàtira brillant. És com si es posés la màscara d'un creient superdevot que amb tota la innocència busca consell per complir absolutament totes les normes d'aquests llibres antics. I quan dic totes, vull dir les impopulars també. Fent servir lleis de l'Èxodo i del Levític sobre com vestir, què menjar o com gestionar l'esclavitud, el text fa un autèntic jujutsu retòric. Agafa el mateix llibre del Dr. Wilson i fa que el seu argument s'esfondri per al seu propi pes. Secció 3. Regles bíbliques oblidades. Un cop la trampa està parada, la carta comença a disparar preguntes. I quines preguntes? El que fan és posar un mirall davant del contrast brutal entre les normes morals que alguns volen imposar avui en dia i les que la societat ja ha descartat per complet. Fixeu-vos en aquesta comparació. D'una banda tenem una norma molt debatuda i vigilada socialment. I de l'altra, atenció, en el mateix llibre històric hi ha una norma que prohibeix a qualsevol persona acostar-se a l'altar si té un defecte de visió. Tal qual. L'autor confessa molt innocentment que porta ulleres i pregunta si cal tenir una visió perfecta, un 20-20, per complir la llei divina o si hi ha una mica de marge. És fantàstic perquè posa de costat una regla que alguns vigilen amb lupa amb una altra que ens sembla ridícula, demostrant com de selectiva és la interpretació moderna. Però espereu, perquè la llista continua i no té aturador. Sempre amb un to totalment inexpressiu, pregunta coses com quin seria el preu de mercat actual per vendre la pròpia fila com a serventa, o demana que algú li aclareixi la norma sobre posseir esclaus de nacions veïnes, especulant si, per exemple, podria tenir esclaus mexicans, però els canadencs potser estarien prohibits. I la meva preferida, es pregunta si, pel fet que un oncle seu té el mal costum de cuidar el jardí durant el sàbat, la família hauria d'executar-lo directament allà mateix, o si potser seria més correcte trucar la policia. Tot això, per descomptat, citant l'Èxode capítol i verset. I si entrem en el terreny del dia a dia, la cosa es posa encara millor. Com hem de castigar els veïns que es retallen la barba? I què en fem dels esports del cap de setmana? Penseu que les pilotes de futbol americà estan fetes de pell de porc. Tocar-les, per tant, et fa religiosament impur segons el Levític. L'autor demana quant de temps dura exactament aquesta impuresa, o com es pot preguntar amb educació a una dona sobre el seu cicle menstrual abans de donar-li la mà, per no saltar-se les lleis de puresa. Tota aquesta allau de preguntes transforma l'intent d'aplicar lleis antigues al món actual en una autèntica comèdia de l'absurd. Secció 4. El misteri de l'autor.
Però d'on surt exactament aquesta obra mestra de la retòrica? Doncs quan intentes rascar una mica, t'adones que la història d'aquest text és un autèntic misteri d'internet. La cronologia va més o menys així. La primera guspira salta a finals dels anys 90. Una coneguda locutora de ràdio conservadora als Estats Units, la doctora Laura Schlesinger, va fer unes declaracions molt estrictes basant-se en el Levític. Això va provocar la versió original de la carta, que va començar a córrer com la pólvora a principis dels 2000. A vegades anava dirigida a un doctor, a vegades a un altre. Però el boom mundial va arribar l'any 2000, quan Aaron Sorkin va agafar aquesta mateixa idea i la va clavar en un episodi espectacular de la sèrie El ala oeste de la Casa Blanca. Allà, el mateix president Bartlett destrossa una tertuliana de ràdio fent-li aquestes mateixes preguntes. I tot i aquesta fama brutal, l'autor real és gairebé un fantasma. Ara bé, hi ha un nom que sempre acaba apareixent quan busques els orígens d'aquest text. James M. Kaufman. Aquí és on la història és pur internet vintage. James M. Kaufman no és cap personatge inventat, és un professor emèrit d'educació molt reconegut a la Universitat de Virgínia, i la veritat és que moltíssims articles l'apunten com la ment brillant darrere de tota aquesta sàtira. Què passa, però? Doncs que amb la inèrcia del còpia i enganxa, milers de persones van anar modificant el text, afegint-hi la seva pròpia cullerada i els seus acudits. Així que la prova definitiva, el document zero inalterat, s'ha perdut en un ocean de fòrums antigues. Ja no és d'una sola persona, aquesta carta s'ha convertit, a la pràctica, en un text de domini públic. Secció 5. Un impacte cultural durador. Però sabeu què? El veritable pes d'aquesta història no és qui va prémer enviar per primera vegada. El que importa és com va aconseguir clavar-la i quedar-se per sempre en el nostre debat cultural sobre religió i arguments lògics. És molt més que un correu divertit. De fet, la postdata de la carta és una conclusió magistral. Diu així: mai he vist cap cristià condemnar els restaurants de marisc o els partits de futbol de diumenge amb tant de fervor com l'homosexualitat. Curioso, Pum. Aquesta frase ho resumeix absolutament tot. No està criticant la religió en si, està assenyalant directament la nostra indignació selectiva. Evidenciar com a vegades les persones agafen amb pinces les regles antigues que justifiquen els seus prejudicis actuals, mentre miren cap a una altra banda amb les regles que, oh, sorpresa, els incomodarien la vida. Al final, tota aquesta anàlisi ens deixa amb una reflexió molt més profunda. Si és tan evident que aplicar el 100% i de manera literal als textos antics és completament impossible a la nostra època, ens queda una gran pregunta sobre la taula. Com decidim, avui en dia, quines d'aquestes regles històriques continuen sent vàlides i quines passem a considerar simples anècdotes del passat? És un procés inalterable o, en el fons, només estem projectant el que a nosaltres ens convé en cada moment? Sens dubte, és una pregunta fascinant per donar-hi unes quantes voltes. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta explicació i fins a la propera!